Soc Marta Beltrán, treballo a la Universitat Politècnica de València, baix la supervisió del professor Roberto Llorente. Hem tingut el privilegi de ser invitats per a col·laborar en un magnífic experiment pel professor Ildefonso Tafur Monroy de la Universitat Tècnica de Dinamarca. He treballat dins d'un grup de treball excel·lent. I vull agrair a tots per aquesta oportunitat. Així podem veure una demostració d'una transmissió sense fils a la velocitat de 100 gigabit per segon. Podem veure com quan el camí de la transmissió és bloquejat, el senyal és not rebut.